A veure, aixeto banyals per tots. A veure. Tio, no t'esforcis. Ets lleig. Prou. Nens, saludeu, digueu una cosa a la càmera. La Laia... Ostres, que ho ets? A la meva època eren sots. En canvi ara tot és sucre i més sucre. Què, així es llegeix el diari? Així es llegeix el diari? El paisatge. Perquè ho vegi la Maria. No hi ha ni agafar el Sí. Mira, para gravar el gateto. Què? El gateto. On està? Aquí, el teu. Estic fent una escombrada. Para, el teu gat darrere. És un gat i prou. És una gata, per cert. Ja. Gata, mira cap aquí. Mira. La càmera, tonta. Ara, oh, té els ulls blaus, això. La mare se m'ha plantat. Diu que ella no continua. Voleu arribar al fangar o marxem? De tornada. Expliqueu on estem. Amb un primer. El Pol s'ha comprat unes ulleres. Posa't les ulleres de pijo. Això és artístic. Molt bé. Primera de any, un friqui? La primera de any. Maleta. Doncs fa com 10 anys que no venia potser. Adéu, Pol. Para. Què? Que tonteria. Que tonto. Torna a aixecar la cama. Aixeca la cama. Ara, no l'has aixecat prou. Jo la sé aixecar. Mira. La cama. Mira. Parlem de la cama o què? Sí. Mira, aquí. Mira, ja veuràs. Mare, quieta! És que la mare quan s'arrenca, escolta. Ja veuràs. Eh? Mare. Quieta. Què dius quieta, tu? Què et diu l'amo? Ai, merda, ara m'he caigut. Tira més cavallet, que no tinc dret. Se xinguis que hi ha. Au. M'ha fet mal aquesta mama amb mascareta. Laia, digues alguna cosa. Estàs perdent un moment tendre. No, t'estic enfocant a tu, que també ets molt... Ui. Ensenya'ns la floreta. Tres coses, m'ensenyar. Ensenya'ns la floreta, va. T'estic enfocant la floreta. Val. Va, per mi. Aquí lo que diga, delante hay unos sacos de 3 grados de caña. Aquí, hasta los sacos de buen nivel. O sea que subió el poquito que vemos. Què passa? Estan mamant els gats? Hi havia el petit.
S'ha posat a mamar el petit i de cop i volta ha vingut el gran i també a mamar. Té gelo. Però ja és molt gran, aquest per mamar. Està malalta, no, la mare? Epa! És la mare que no m'ho... Ara aquí. La mare. Aquest s'espanta. Pol, les meves sabates, més xancles. Bueno, va, posem? Vinga. Càmera, acció. Explica, això què és? Despedim-nos, no, de la barraca? De la barraca. No, de la masia. Això, Rosa, és la masia, no? La masia del Joanet de Patacó. Què més? Tot, Sí. Sobretot amb els flancs de la foto. Què més? Hem après que ens disparen. A calcular l'àrea i el perímetre. Què més hem après? La terra freda. Que reguen cap amunt. Que això és important. Què més hem après? Que per Costa Rica hem de portar moltes targetes. També. Perquè he fet 450 va. fotos. Vale, doncs o portem moltes targetes o no portem a la Laia. No, mai. El Pol ha fet un amic.